Les persones som símbols i mites, i aquests símbols i aquests mites ens identifiquen i fan que siguem qui som. Ens acompanyen al llarg de tota la nostra vida, des del nostre naixement fins a la nostra mort, i en tants i tants moments. És per això que és tan important l'estudi del mite i del símbol, perquè ens ajuda a entendre'ns a nosaltres mateixos i també la cultura i la societat que ens envolta. L'ISCREP ens ofereix aquest curs de mitologia i simbologia, precisament per això, per ajudar-nos a comprendre a nosaltres mateixos i comprendre la nostra cultura i la nostra societat. El curs es divideix en 4 blocs, als quals el primer és una introducció a tot plegat, el segon és l'estudi dels grans relats mitològics, el tercer és una aplicació pràctica a tot el que s'ha estudiat, des de l'estudi de la mitologia i la simbologia en l'esfera social i política, en l'art, en la literatura, en la psicologia, per acabar amb una aplicació més pràctica, amb una assignatura de rutes simbòliques i el treball de final de diploma. Tot plegat conforma una formació molt interessant, tant a nivell acadèmic com també a nivell personal. És per això que si algú està interessat en aquestes matèries relacionades amb la simbologia i també amb la mitologia, jo us animo a inscriure-us, a gaudir d'aquest curs, perquè realment és una experiència molt enriquidora. Per tant, us animo a participar.